dia es va extingir i no va tornar. Em va deixar d'empeus, com esperat. Si un de nosaltres hagués fet recompte de les ones del mar, sabria dir quin número pertany a la catàstrofe. En quin moment va deixar de comptar. Però ningú va sentir el moment de la definitiva retirada cap a profunditats que ens són desconegudes. Ens obsedeix això, haver acabat sent el simple record d'uns enemics tan fràgils i llunyans.